Estrenem un nou web que recull informació i recursos sobre els projectes d'aprenentatge servei ambiental de Catalunya. Per impulsar-los. Per fer xarxa. Per explicar-ne la metodologia. Per consultar el millor dels simposis organitzats fins ara. Per compartir experiències. Per donar veu a l'alumnat. I per tenir els recursos més a prop. Davant dels reptes socioambientals, plantem una llavor de coneixement, de servei i d'esperança.